Bé, diuen que sí, amunt a la primera, per tant intent vàlid ja de 4 de 9 fora dels Castellers de Vilafranca en aquesta segona ronda. Mida obertota, Déu-n'hi-do. Els terços tindran problemes per agafar cames, ho intenten per anar-lo a tancar. Els 15 col·locats comencen a posar sisens. La renga que ens queda a la nostra dreta està, jo diré, com pèl oberta. Esperem que no tinguin problemes després a l'hora de col·locar el pom de dalt. Atenció, perquè els sisens es col·locaran ja. Sisens col·locats d'aquest 4 de 9 en folre dels Castellers de Vilafranca. Els dosos comencen a pujar, també comença a pujar l'enxaneta ja, han tirat amunt ràpidament el pom de dalt. Aquest castell que té algun problema d'encaix a nivell de terços, com dèiem, de mida oberta, l'hauran de treballar els Castellers de Vilafranca, almenys per baix, perquè per dalt s'està quedant un pèl tancat. És allò de que si per baix està obert, per dalt està tancat. Atenció que entren ja els dosos, el castell això sí serà ràpid, i els Castellers de Vilafranca jo crec que carregaran amb molta tranquil·litat aquest 4 en folre. Ja tenim els dosos col·locats. Aixecador a punt d'entrar, l'enxaneta ja és dalt. Carregaran un 4-9 força maco, com diem, amb una renga un pèl oberta, però el castell que no perilla en cap moment. Fins i tot està molt i molt parat. Atenció ja, l'enxaneta, 4 de 9 folre, carregat, magnífic dels Castellers de Vilafranca, sortida de l'enxaneta, pis de sisens un pèl tancadots, cosa que de moment no fa perillar el 4 de 9 dels Castellers de Vilafranca. Comença a sortir aquesta aixecadora. El castell va molt i molt bé. Els 15, aquest pis que sempre ens fixem molt, de moment avui no està patint gens ni mica, gens ni mica. Els terços tranquils, el forn no ha fet fins i tot ni cap pas enrere per consolidar la seva posició i per tant un 4 de 9 magnífic dels Castellers de Vilafranca. Serà ja el 9è de la temporada, 9 de descarregats, aquests 17 3-1 de 9 d'aquesta temporada. Déu-n'hi-do la quantitat de castells de 9 bàsics, sense comptar els gamma extra dels Castellers de Vilafranca. Surten 6anys, surten 15, ja tenim aquí el segon castell, els verds sí fan els deures a la primera, 3 de 9 folre descarregat i en aquesta segona ronda 4 de 9 en folre. Res millor per tancar aquesta segona ronda.